Bé, reivindicació recollida, molt bona tarda. Abans de començar, com és tradició, aquest acte, important que l'alcalde i el nostre pregoner d'enguany el que facin és signar aquest gran llibre de Sant Jordi. Comencem, si us plau, amb aquesta signatura. Please proceed. Comencem. Yes. Hang on, I'll do it in this pen. Inicial, per tant. En primer lloc, el nostre pregoner. There we go. Feta la It's longer primera than some of my signatura. books. There you go. Thank you. Right, I'll get back down. Sembla més llarg que alguns dels meus llibres, aquesta signatura. Bona tarda, amics i amigues dels llibres i amics i amigues del David Williams, que és el nostre pregoner d'enguany, regidors i regidores, amics i amigues, treballadors i treballadores de biblioteques. Avui donem el tret oficial de sortida de la Diada de Sant Jordi amb aquest tradicional pregó de la lectura, però ja fa uns dies, això és un fet, que Barcelona respira llibres, que respira roses pels seus carrers i les seves places. Vagi per endavant el meu agraïment a totes les persones que fan possible aquesta festa única, ho comentàvem ara amb el pregoner, aquesta festa única de la cultura, del sentit cívic i de la convivència. Gràcies als llibreters i llibreteres, escriptors i escriptores, editors i editores, floristes, entitats, associacions i a tots els serveis municipals que estan implicats en aquest dia tan especial. Perquè pocs dies com el que viurem demà, tots els barcelonins i barcelonines ens sentim tan units per un mateix impuls, que és el de celebrar el goig de compartir la cultura i de compartir la nostra ciutat. El primer pregó de la lectura es va estrenar l'any 2003 i es va fer amb l'enyorat Quino, l'autor de Mafalda. De seguida es va convertir en un acte entranyable, en una tradició en aquesta ciutat, i avui el continuem amb aquest convidat tan especial i sobretot tan llegit i tan vist, també en televisió, pels joves barcelonins i barcelonines. Amb aquest pregó celebrem un dels actes més genuïnament humans, que és la lectura. Després de més de 3.000 anys del primer text escrit en sumeri, del qual en tenim constància, és un fet fascinant que en plena era de les tecnologies ens continuem arreplegant, convocats pel poder de la paraula escrita. El primer text literari conegut en català no és tan antic com el sumeri, les homilies d'Organyà ja daten del segle XII, i 8 segles després, en ple segle XXI, el català segueix ben viu. I alhora, a Barcelona avui es parlen i s'escriuen més de 300 llengües, català, castellà, l'amazic, l'àrab, l'italià, el xinès o l'anglès, amb el qual el nostre pregoner enguany farà la seva intervenció. Tots ells i totes elles són benvinguts i benvingudes. Perquè justament la convivència entre llengües és un dels grans valors de Barcelona i de la Diada de Sant Jordi, un valor que sempre defensarem davant dels qui pretenen imposar discursos excloents o dels qui pretenen empetitir la grandesa d'aquesta ciutat. Avui, doncs, Barcelona vol posar en valor la seva condició de ciutat lectora i de ciutat promotora de la lectura. El compromís de l'Ajuntament per la lectura és absolut en tots els seus àmbits. Amb les 45 biblioteques públiques amb les que arribarem al 2030, inclosa la desitjada Biblioteca Provincial ja en marxa, que està a punt de començar aquí, a pocs metres, al costat de l'estació de França. També perquè volem seguir ampliant aquest meravellós club de lectors i lectores que tenim a la ciutat i una mica més enllà.
750.000 socis i sòcies tenen carnet de les biblioteques públiques de la nostra ciutat. També volem que les biblioteques reivindiquin les dones rellevants de la nostra literatura i per això enguany en rebautitzem 4 més. La Biblioteca Anna Maria Moix, al Forpienc, la Biblioteca Rosa Maria Arquimbau, a Gràcia, la Biblioteca Carmen Laforet, a Nou Barris, la Biblioteca Aurora Díaz, a Nou Barris, la Biblioteca Maria Sánchez, a Nou Barris, i la Biblioteca Maria Àngel Ribas, també a Nou Barris. A Barcelona també comptem amb centenars de llibreries repartides per tots els barris de la ciutat. I permeteu-me que us suggereixi un dels grans plaers dels barcelonins que consisteix justament en passejar de llibreria en llibreria, remenar llibres i deixar-se aconsellar pels llibreters i les llibreteres, sobretot aquestes llibreries petites que han nascut tot just de la pandèmia i que creen barri, que creen comunitat a tot arreu per la ciutat. Perquè els llibres, amics i amigues lectors i lectores, es compren a les llibreries, al comerç de barri, o així hauria de ser, que és la millor forma de fer cultura també a nivell de base i protegir aquestes comunitats lectores. O bé un dia passejar pel Mercat de Sant Antoni, on de ben segur descobrireu algun tresor en forma d'exemplar antic a les parades del llibre vell, perquè els llibres també mereixen una segona oportunitat. Podria seguir molts exemples que demostren la bona salut lectora de la nostra ciutat. 9.000 participants a la Setmana de la Novel·la Negra, els 100 anys de vida de l'editorial Joventut, aquest 65% de ciutadanes que diuen que a la nostra ciutat fan servir el temps lliure, el temps de lleure per llegir, però també la presència de la ciutat molt important a fires com la del Llibre de Guadalajara el 2025, on serem la ciutat d'honor convidada, i que volem que sigui l'aposta més ambiciosa per la difusió internacional dels nostres escriptors i escriptores i editorials que s'hagin fet mai des de Barcelona. Estic segur que amb la feina de la seva comissària, l'Anna Guitart, ho aconseguirem. I a l'horitzó també tenim una altra fira important, com és la celebració l'any 28 del Congrés de l'International Board on Books for Young People, que és, diguem-ne, l'entitat que plega totes les editorials i que celebren el seu Congrés Mundial de Literatura Infantil i Juvenil. Aquest pregó també és un moment de reflexió i per afrontar allò que hem de millorar i els deures que tenim com a societat i com a ciutat. L'informe PISA, ja s'ha comentat molt, reflecteix una preocupant davallada en els índexs de comprensió lectora entre els estudiants catalans. I per això és imprescindible reivindicar la lectura com un acte essencial d'educació, de llibertat, de creixement i d'oci pels nostres infants i joves. I això vol dir situar l'educació com una veritable prioritat de país i això vol dir esmerçar els recursos necessaris. Com a Ajuntament volem fomentar la lectura des de l'edat més primerenca, posant en marxa activitats conjuntes entre les escoles bressol municipals i les biblioteques. Tots i cadascú de nosaltres tenim la responsabilitat. El millor que poden veure els nostres fills i les nostres filles, els nostres nets i netes, és veure els seus pares i mares, avis i àvies, mestres i veïns i veïnes amb un llibre obert a les mans. I ens ho recordava l'escriptor Emili Teixidor, contagiar el desig de llegir és com contagiar qualsevol altra convicció profunda. El millor contacte és l'exemple. Aconseguir aquest gest tan senzill com és obrir un llibre, sovint, avui en dia necessita un pas previ, que és tancar la pantalla. I per això des de l'Ajuntament hem activat una mesura de govern, d'acord amb famílies i experts, per promoure l'ús responsable de les pantalles i protegir els més vulnerables, en aquest cas, que són els nens i nenes. Amb el pregó de la lectura d'enguany també volem reivindicar justament la lectura juvenil i infantil, perquè la lectura és un dret fonamental de la infància. Si volem futurs ciutadans i ciutadanes lliures, crítics i més compromesos, fem que els nens i les nenes d'avui llegeixin. Ja ho diu el nostre pregoner, els nens i les nenes són lectors més exigents que els adults, i ens ho recorda tot sovint.
Ara ens toca als adults, i acabo, estar a l'alçada de l'exigència dels nens i les nenes. I això comença per un gest ben senzill. Per Sant Jordi i per tot l'any. Encenem els llibres i apaguem les pantalles. Bon Sant Jordi a tothom. Bé, moltes gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Som en aquest BORS Centre de Cultura i Memòria, en aquesta sala Moragas, que ja ha acollit anteriorment activitats literàries molt rellevants. És per això que el primer que volem fer és agrair-vos a totes i a tots l'assistència. També a les persones que estan seguint en directe la retransmissió que estem fent d'aquest acte a través de les xarxes socials municipals. L'acte d'avui té un protagonista clar, que és l'escriptor britànic David Walliams. Aquí escoltarem no només exercint el rol de pregoner, sinó també en conversa amb la periodista i guionista especialitzada en llibres, l'Anna Guitart, ho dèiem abans, flamant comissària d'aquest programa de Barcelona a la Fira Internacional del Llibre de Guadalajara. Serà l'any vinent, serà el 2025. Enguany volem posar en valor el que és el posicionament des del punt de vista internacional de Barcelona com a capital literària. Igualment també remarcar la importància i la qualitat de la literatura per a joves, que són aquesta baula imprescindible per entendre la cadena de valor que associem al sector del llibre. Però és que el primer que fem és contextualitzar aquest pregó i donar la paraula al nostre pregoner, David Walliams. Whenever you're ready, the floor is yours. Gracias, señorita Colbina. Hola, no hablo español. Y no parlo catalán. Por favor, perdonadme, ahora hablaré en inglés. It's a huge honor. És tot un honor ser el primer autor de literatura infantil que participi en aquest pregó de Sant Jordi i al final de la meva presentació. Segurament l'últim, el darrer, potser us sorprengui saber que quan jo era nen no era massa lector. No és que odiés els llibres, és que m'encantava veure la televisió. Quan era nen, els meus pares van cometre l'error de deixar-me tenir un petit televisor portàtil en blanc i negre a la meva habitació. Així que vaig passar moltes tardes felices allà veient Lluita Lliure britànica, Big Daddy contra Giant Haystacks, dos dels homes menys aptes per a l'exercici físic i molt menys encara per la lluita lliure. La meva mare i el meu pare em llegien contes quan era petit i un dels meus records favorits del meu pare era quan em llegia Ous verds en pernil del doctor Seuss. Mentre em dormia, aquelles paraules i imatges surrealistes eren la forma perfecta de lliscar-me en els somnis. Però, no obstant això, la transició a la lectura de llibres pel meu compte em va resultar lenta. Afortunadament, des de fa gairebé 80 anys existeix a Gran Bretanya un còmic molt popular anomenat The Beano. És una lectura descarada i desenfadada sobre les aventures d'un elenc de nens bestials. Dennis l'entremaliat i el seu gos Nasher, Minnie the Minx, els nens de Bash Street. Tots es van convertir en els meus favorits, com amics, en realitat, encara que semblaven tenir exactament les mateixes aventures cada setmana. Així i tot em van fer llegir. I a milions d'altres nens també. I encara recordo l'emoció d'obrir l'última edició de Beano quan anava a la botiga. Durant tota la meva infantesa, els meus pares ens portaven a la meva germana i a mi a la biblioteca cada 15 dies i em complau dir-vos que, malgrat les brutals retallades del govern local que han provocat el tancament de milers de biblioteques a tota Gran Bretanya, la biblioteca de Banstead segueix funcionant, una de les poques. La norma de la biblioteca era que podies agafar en préstec 3 llibres en cada visita. Jo triava sobretot llibres de no ficció, sobre viatges espacials, dinosaures, volcans, qualsevol cosa amb moltes imatges i no massa paraules. No hi ha res de dolent, però em quedava molt per descobrir. I un dia vaig descobrir
un llibre que va canviar la meva vida. En un racó de la biblioteca i en un racó de totes les biblioteques del món hi havia un llibre molt especial. Un llibre que ha entrat a la cultura, un llibre que es queda a la ment per sempre, un llibre que jo he llegit un munt de vegades. Aquest llibre era 50 ombres de Grey. No, és broma, per descomptat. Era Charlie i la fàbrica de xocolata. Allà on anés pel món parlant del llibre, la història de Roald Dahl és coneguda i estimada. Tens sort si un llibre té una gran idea. Però és que Charlie i la fàbrica de xocolata en té 100. És un munt de pura imaginació. Willy Wonka, els passis daurats, els umpa-lumpes, aquells misteriosos treballadors de la fàbrica, els caramels Gobstopper, la paraula Scrumdiddlyumptious. Sí, que s'ha afegit ara al diccionari anglès. Un gran ascensor de cristall que podia moure's en qualsevol direcció i fins i tot volar pel cel. És difícil imaginar una època abans de Dahl que hagués realment somiat amb totes aquestes idees i com a milions de nens aquest llibre va fer que m'enamorés de la lectura. I si mai no llegeixes, mai no pots esdevenir escriptor. Seria com intentar escriure una cançó sense haver sentit mai música. Charlie i la fàbrica de xocolata ha captivat els nens durant 60 anys i estic segur que captivarà les noves generacions durant 60 anys més, o 600, o potser 6.000. Però què fa que Charlie i la fàbrica de xocolata sigui tan especial? Per a mi és un llibre que mai no hauries d'obligar un nen a llegir. Amb el títol n'hi ha prou per atreure qualsevol nen. A quin nen no li agrada la xocolata? I Charlie Bucket t'encanta a l'instant, de la mateixa manera que detestes a tots els nens que guanyen aquells passis daurats abans que ell. El golut Augustus Gloop, la mimada Veruga Salt, l'amant dels xiclets, Violet Beauregard, i l'addicte a la televisió Mike TV. Quins noms! I la història és completament lineal. Un a un anem coneixent aquests nens mentre trobem el seu passi per a visitar la misteriosa fàbrica de xocolata de Wonka. I després un a un els nens que es comporten malament doncs tenen un final més dolent, no? En canvi, l'únic nen bo és aquell que al final l'hereda de la fàbrica era el pla secret que es tenia des del principi, brillantment senzilla, rica en idees complexes. No parla menyspreus als nens, no és una història tendra sobre ossos de peluix que parlen, és inquietant. Podria parlar de Charlie i la fàbrica de xocolata tot el dia. És perfecte per mi, és el millor llibre infantil de tots els temps. I no veig els llibres infantils com a parents pobres dels llibres per adults. Els llibres per a nens solen ser molt més imaginatius. Penseu, per exemple, a les aventures d'Alícia al País de les Meravelles, el lleó, la bruixa i l'armari, el Hobbit, Harry Potter, la matèria obscura. I tots aquests llibres em porten el que jo us vull comentar avui. I no us preocupeu, només queden 9 hores perquè acabi el meu discurs. El tema d'aquesta xerrada és llegir per plaer. Per mi, un llibre que un nen vol llegir per si mateix val més que 100 llibres que se'ls obliga a llegir. Aleshores, per què han de llegir els nens per plaer? Bé, tots els estudis, tota la recerca ens diuen que els nens que llegeixen sovint van millor a l'escola. Les tasques de l'escola els resulten més fàcils. És molt més probable que continuïn estudiant. Això són les bones notícies. I ara, pel que fa a les dolentes, o no tan bones, cada vegada és més difícil animar els nens a llegir per si mateixos. I l'única tecnologia que tenia jo per distreure'm com a nen era aquell televisor en blanc i negre. Els nens d'avui tenen 1.000 milions de coses que preferien estar mirant abans que un llibre. L'iPhone, l'iPad, YouTube, TikTok, Instagram, Snapchat, PlayStation, Nintendo Switch, Twitch, Netflix. I gràcies als serveis de streaming, els nens ja no han d'esperar que comenci el seu programa de televisió favorit. En canvi, hi ha milions d'hores d'entreteniments a un sol clic de distància. Això ja ho vaig descobrir quan el meu fill, ell va descobrir els Simpson a Disney Plus i va començar a mirar els 763 episodis. Bé, jo no tinc res en contra de la televisió ni del cinema, m'encanten. Però
està enganxat a les pantalles, és una cosa passiva. Fins i tot amb els jocs d'ordinadors, en els quals els polzes estan actius, no hi ha necessitat de fer servir la imaginació. El joc ho fa tot per tu. Els nens viuen en un món intermedi entre el món real i l'imaginari. Quan els nens juguen a ser un robot o un astronauta o un dinosaure, creuen, o si més no, mig creuen, que són un robot, un astronauta o un dinosaure. És meravellós presenciar-ho. Estan absolutament immersos. Juguen i els llibres també són immersius. Però has de treballar, has de concentrar-te, cal pensar perquè aquelles imatges es gravin en el teu cervell. Aleshores, com animem els nens a llegir per plaer? Com a pare d'un nen de 10 anys, sé que això no és una tasca fàcil. En primer lloc, cal llegir als nens des de ben petits, quan són nadons ja. És la millor part del dia, de fet. El bany, el llit, l'hora del conte. Fantàstic, una meravella. Una bendició. Hi ha molts llibres il·lustrats que s'han convertit en clàssics. L'Erugueta Goluda, allà on viuen els monstres, Perdut i trobat, el Grúfal, el tigre, que va venir a prendre el té. Jo els trobo a faltar ara que el meu fill, Alfred, és ja més gran. Troba un moment, si pots, al mateix moment cada dia, per a compartir un llibre. Necessites una rutina, si no, no passarà. És difícil, perquè, clar, tornes de la feina, estàs cansat, estàs estressat. Però durant aquells 15 minuts, 10 minuts, 5 minuts, si voleu, els problemes desapareixeran. T'endinsaràs en aquell llibre i el plaer que sentirà el teu fill o la teva filla quan li ho llegeixis t'eixamplarà el cor. L'Alfred i jo vam passar de que jo li llegís totes les pàgines del llibre a que ell em comencés a llegir a mi i finalment ell llegia sol. Això va significar una transició suau, tot i que de vegades ell es queixava quan la seva pàgina tenia més paraules que la meva. De vegades a l'Alf i a mi ens agrada llegir els nostres propis llibres i això també provoca converses interessants. A vegades em pregunta, papà, qui és Kim Jong-un? I per què t'hi sembles? Una visita regular a la biblioteca, a una llibreria local, pot ser un regal per un nen. Ells trien. Jo mai critico la tria de llibres del meu fill. Una novel·la gràfica de Batman, fantàstic. Un llibre sobre taurons, magnífic. La biografia d'un futbolista per a nens, inspirador. Un anuari de Pokémon, divertit. Un llibre de David Walliams, perfecte. No està a la caixa d'ofertes. No està perfecte. Per què ser snob? Els llibres infantils que només serveixen per entretenir, com Diari del grec, el Bernat Barruer, L'arbre de les històries, sovint són menyspreats, però aquests llibres no són només un entreteniment fantàstic, sinó que serveixen de porta d'entrada perquè els nens explorin obres més complexes. Mireu, jo he conegut a nens de 8 anys que han llegit tots els llibres de Harry Potter 10 vegades i a nens de 12 que no han llegit un llibre en la seva vida. Així que no forcis un llibre en un nen que li sembli massa difícil. Si troben un llibre que no pot deixar de llegir, doncs això és motiu de celebració, perquè això vol dir que aquest nen és un lector. I hi ha temps perquè els nens desenvolupin els seus propis gustos. Passem a autors i després comencen, els agrada ser Lewis Michael, Morpurgo, Mallory Blackman, Jacqueline Wilson, Philip Pullman, David Walliams. Hem de recordar que els nens i nenes es desenvolupen a ritmes diferents i tots sabem que els nens tendeixen a llegir menys que les nenes. Per què? Perquè les nenes són més intel·ligents, això ja ho sabem. I quan vaig als col·legis a compartir el meu amor per la literatura, sempre pregunto als nens, qui odia llegir? Qui odia llegir? Qui creu que els llibres són avorrits? I sempre hi ha alguns nois taciturns asseguts al fons de la sala que aixequen la mà. Doncs bé, a ells vull arribar. Són ells, a ells m'adreço. Perquè si no llegeixes de nen, doncs són nanos que quedaran enrere. I la infància és curta, no tens molt temps per convertir un infant en lector. Mireu, jo visitava una escola a Glasgow, a Escòcia, i vaig preguntar a un d'aquests nens taciturns del fons de la classe per què no t'agraden els llibres? I em va contestar, els llibres són avorrits. No, hi ha prou assassinats. Crec que un nen que no llegeix simplement no ha trobat el llibre adient. El meu últim llibre és de misteri, amb molts assassinats, així que creu els dits perquè a aquest nen li agradi. I per què és tan important que tots els nens llegeixin?
és només perquè tu, David Walliams, puguis vendre encara més llibres? Doncs bé, la veritat és que sí, en part sí. Per mi, cada nadó que neix és un comprador potencial de llibres. No, és broma. No només això, crec que és important que els nens llegeixin per plaer de petits, o el més probable és que ja no llegeixin d'adults, i hi ha molts adults que mai no llegeixen llibres i que mai no ho faran. Diuen que 1 de 4 mai no agafa un llibre, i això és una tragèdia, perquè realment s'estan perdent tot un univers. Així que la lectura infantil no és un fi en si mateixa, no es tracta només de llegir més. La lectura desenvolupa la ment dels nens i millora les seves vides de moltes més maneres del que puguem imaginar. Quan els nens i les nenes llegeixen, han d'interpretar allò que està passant. Pot ser una història senzilla o no, qui és el bo, qui és el dolent, què passa. Han de resoldre coses igual que la vida real. Les històries són un espai segur per fer-ho. A De Profundis, la carta que Oscar Wilde va escriure al seu amant des de la presó, afirma que l'objectiu de l'art és l'empatia. I això m'ha semblat sempre cert. Com a escriptor no has d'escriure el que saps, has d'escriure allò que sents. I, a més de l'amor, l'empatia és l'emoció més important que es pot tenir, que es pot experimentar. Qui vol viure en un món en el qual no ens importa el que passi a Israel o a Ucraïna? L'empatia és clau a les històries. Si als nens no els importa un personatge del llibre, doncs aviat els semblarà avorrit i l'abandonaran. I l'empatia és una de les qualitats més importants que pot tenir un nen. Mireu, jo estic orgullós quan el meu fill va bé al col·le, però em sento més orgullós quan el professor em diu que és amable, que és afectuós amb els altres companys. L'empatia és un sentiment. Però què passa quan barreges sentiments amb idees? En una classe d'història separem les idees dels sentiments. Aprenem que 6 milions de jueus van morir a la Segona Guerra Mundial, però és difícil saber què sentir, a part d'estar una mica com bloquejat, aclaparat. Però quan llegim Maus, relat d'un supervivent, d'Art Spiegelman, plorem. No sols es va convertir en la primera novel·la gràfica a guanyar el Premi Pulitzer, sinó que és emocionalment devastadora per a qualsevol persona que la llegeixi. I quina idea tan brillantment senzilla, la de representar l'Holocaust, amb els jueus com a ratolins i els nazis com a gats. Qualsevol nen ho entén. I no cal ni dir que el diari d'Anna Frank transmet la tragèdia de l'Holocaust com cap altra cosa pot fer-ho. La història del patiment d'una nena jueva ens ajuda a comprendre el patiment de milions de persones. La majoria dels llibres tenen un argument, una trama. Els arguments han existit i s'han desenvolupat des de la nit dels temps, tragèdia grega, Sherlock Holmes, però no sols els misteris d'assassinat requereixen que els nens facin un treball detectivesc. S'han de preguntar en molts contes què, per què, com. De les trames sorgeix alguna cosa que m'agradaria també comentar, la saviesa. La saviesa no és només coneixement, la saviesa és com utilitzem el coneixement per saber com pensar, com comportar-nos o no comportar-nos. I el canvi, vital per a les històries, no pots acabar exactament on vas començar, i tots volem algun tipus de canvi, d'alguna mena. I volem guanyar la guerra, o trobar l'amor, o crear una societat més justa, guanyar independència, ser tratat correctament com a llibreter, ser valorat, perquè és una de les feines més importants del món, i no ho dic sense més, realment ho dic de tot cor, un aplaudiment per tots vosaltres, bibliotecaris, llibreters. Gràcies. I parlem de canvi. I hi ha persones d'aquesta sala que volen canvi. El canvi, el món no apareix sense més. És difícil aconseguir el canvi. I les històries esperonen els nens a creure en el canvi o a creure que el món pot canviar. El canvi és poderós, és emocionant, és necessari, i el món necessita canviar. La primera frase del meu llibre, El nen del vestit, és «En Dennis era diferent». L'última frase és «Tot d'una, el món semblava diferent». A través de la valenta celebració de la individualitat del Dennis portant un vestit a l'escola, el món va canviar, o almenys el seu món va canviar. I aquest és el missatge que sempre he volgut transmetre als meus joves lectors, que la diferència és una cosa que s'ha de celebrar.
És una idea que mai no vaig aconseguir comunicar en un sketch, per exemple, de Little Britain. Per això vaig començar a escriure llibres. Volia escriure una història que m'hagués agradat llegir quan tenia 12 anys. I el missatge senzill és: no passa res per ser diferent, està molt bé ser diferent, David. I sovint se m'acosten joves pel carrer per explicar-me com el noi del vestit els va ajudar a trobar el seu veritable jo. Això significa més que xifres de venda. És canviar la vida d'algú per a millor. És una cosa fantàstica. Per tant, és una gran responsabilitat per a tots nosaltres. Ens hi juguem moltíssim. Ens hi juguem moltíssim els autors infantils i tots nosaltres. Si els nostres llibres no capten la imaginació dels nens, deixaran de llegir i els llibres acabaran desapareixent. I tots estarem enganxats a les pantalles, només passant amb el dit movent allà per fer avançar les pantalles, sense saber què busquem i sense trobar-ho mai. Jo fa temps que vaig oblidar la major part del que vaig aprendre a l'escola, però mai oblidaré els llibres que em van enamorar, els llibres que van canviar la meva manera de pensar i de sentir el món, els llibres que vaig llegir per plaer, per gust, pel pur gust de la lectura, plaer de la lectura. És l'entreteniment molt diferent de l'educació? De fet, l'entreteniment és educació. I, de fet, l'entreteniment o l'educació funciona millor quan és entretinguda. I, per tant, jo això no ho dic només al meu fill, sinó que ho vull dir a tots els nens de tot el món. Sí, i per descomptat, per això sóc aquí, i per veure-vi gratis. I vull acabar amb unes línies d'un heroi meu, l'inspirador autor Ens anem de cacera d'ossos, de Michael Rosen. Un nen, un llibre, una lectura, una xerrada. Així és com creix la ment, no amb un examen, sinó amb un conte. Gràcies. David Walliams, el pregoner d'enguany. De fet, l'elecció, ho dèiem abans, del pregoner d'aquest 2024 pivota sobre aquestes dues branques, la internacionalitat, ho dèiem abans, i també aquesta importància, aquesta passió, des d'aquell primer llibre que ens canvia la vida fins a aquests 56 milions de còpies venudes amb les seves obres avui que celebrem amb aquest pregoner tan extraordinari, més de traduccions a 50 idiomes, i avui, doncs, aquesta passió per la lectura que, sens dubte, ens condueix ara en aquesta conversa més informal amb l'Anna Guitar, ho dèiem abans, que ens permetrà, doncs, fruir amb el pregoner d'enguany. Amb la conversa, com us dèiem, amb l'Anna i el nostre pregoner, David Walliams, acabarem, doncs, aquesta, podríem dir, preludi, aquesta vigília d'aquesta diada de Sant Jordi. Si us plau. Hola, bona tarda a tothom. Hi. Hello. We are so glad to have you here. Oh, thank you. Yeah, it's true. Estic molt contenta de tenir-t'ho. És la primera vegada que tenim un autor de llibres infantils. Com se sent això de tenir tant d'èxit? Bé, és una sensació molt agradable. Mira, quan escrius un llibre és el mateix esforç si el llegeix una persona o 1 milió de persones. Per tant, és un sentiment, una sensació fantàstic. Comuniques el teu punt de vista del món, comparteixes històries, esperes que la gent rigui o plori, és a dir, que s'emocioni, i és un sentiment realment fantàstic de tenir un públic. I com a autor és fantàstic que et convidin a altres països per parlar i connectar, doncs, no només amb tu ara i amb tot el públic, sinó també avui, per exemple, he estat amb escoles. És fantàstic trobar nens que llegeixen els teus llibres, perquè, clar, jo com a autor doncs els escric sol a casa, els nens en principi també llegeixen sols a casa, i per tant, si no és amb aquests esdeveniments, seria difícil connectar. You tell children a lot reading at the beginning of Parles molt de la importància de la lectura in the beginning of your books. i al principi dels teus llibres sempre tens paraules d'agraïment i sempre convides els nens a llegir, a seguir llegint. Dius, és bo per tu. Per què és? Doncs mira, perquè un llibre és un temps tranquil, un moment pausat
Tots som culpables de tenir els telèfons a la mà i que sigui gairebé una extensió del nostre cos. I sempre hi ha alguna cosa que passa en el teu telèfon, o vibra, o hi ha imatges que arriben, missatges de tot tipus. Quan diferent és això de deixar el telèfon aparcat i concentrar-te en el llibre, només per una qüestió de salut mental. És fantàstic, és meravellós. I com deia en el meu discurs, no es tracta només de ser bo a l'hora de llegir, sinó es tracta també d'aprendre del món. I mira, com a éssers humans, sempre ens expliquem històries els uns als altres. A les notícies també són històries, no? Històries que es comparteixen, per exemple, al voltant d'un foc. Ha estat així durant milions d'anys. Els llibres són importants per nosaltres per comunicar històries. És una de les maneres més pures de fer, d'explicar una història. I mira, fa 15 anys, quan vaig començar a escriure llibres per nens, em feia por que no s'interessessin, però en realitat als nens els agraden encara els llibres físics, segueixen sent populars, i quan tens un fenomen com Harry Potter, doncs que els nanos fan cua a les llibreries abans que el llibre es publiqui, doncs això em sembla una cosa fantàstica, perquè vol dir que la gent pot ser i sentir passió, no? Passió absoluta. Sí, jo soc una fan. Tu ets fan de Harry Potter? Bé, crec que ha assolit unes fites increïbles. Nosaltres al Regne Unit n'estem orgullosos perquè ha viatjat arreu del món. M'encanta la J.K. Rowling, la conec una mica, i vaig rebre una carta molt divertida d'un nen que em deia: estimat David Walliams, t'escric perquè ets el meu segon autor preferit. La meva primera autora preferida és J.K. Rowling, però la meva mestra m'ha dit que no li escrigui a ella perquè ella segur que rep massa cartes. Per tant, per això t'escric a tu. I vaig enviar-li aquesta carta a la J.K. Rowling i em deia, vaig recordar que una vegada vaig anar a una escola a parlar a nanos de Harry Potter i de llegir, d'escriure, de la inspiració, de totes aquestes coses, no? I els nanos els van donar un paper per comentar què els havia semblat aquella visita, i una de les nenes va escriure: s'hauria de pentinar millor. Els nens són així de crus. Però és que Harry Potter m'encanta perquè és un fenomen i no puc pensar en cap altre llibre en la meva vida, no? Fins i tot en l'últim segle, que hagin despertat tantes passions. I ha convertit tota una generació i altres generacions posteriors en grans lectors. Jo crec que tots els autors de literatura infantil estem en Déu amb ella perquè va crear una revolució. Crec que reps moltes cartes de que ets l'autor preferit de molts nens, i el Jamie em diu que els contestes a tots. Sí, sisplau, no n'envieu més. No n'envieu més. Sí, contesto perquè sé que és important. Mira, quan jo era nano, la meva mare i el meu pare, si ens feien un regal, doncs enviaven sempre una nota donant gràcies. I clar, era un tema perquè t'equivocaves i havies de tornar a començar la nota, però se'ns deia a casa: és important fer l'esforç de donar les gràcies i escriure, i per tant és important. A vegades m'escriuen amb 20 preguntes i no les contesto totes, però sí que intento contestar d'alguna manera, enviar alguns llibres. Em sembla una cosa bonica, no?, compartir el meu amor per la lectura amb els nens, i realment és al·lucinant llegir les seves cartes. Moltes vegades són cartes divertidíssimes, i és curiós perquè a vegades hi ha nens que t'escriuen, per exemple, per dir: mira, tinc el meu germà que està a l'hospital, li podries enviar un missatge? Per tant, això m'ho prenc molt seriosament, sí. Quan mirava Little Britain, la veritat és que mai no vaig imaginar que un dia estaria aquí parlant amb tu, no per parlar de la sèrie, sinó dels teus llibres. I voldria saber com vas passar a la literatura infantil. Crec que el primer llibre va ser El noi del vestit. I com vas començar? Com et vas sentir? Jo tenia una idea per una història. Crec
que és el punt de partida per la majoria dels autors, no? Estem parlant de fa 15 anys i vaig pensar, què passaria si un nen va a l'escola vestit de nena? Com reaccionaria l'escola, els companys, els mestres? I al capdavall és una història sobre l'acceptació. Una de les parts més importants del llibre és quan el Dennis, el protagonista, l'expulsen de l'escola i no el deixen jugar a la final de futbol. I, doncs bé, tots els seus companys, com a acte de solidaritat, es vesteixen també de noies i l'abracen, al final aconsegueixen que jugui i guanya el partit. I em sembla un missatge molt positiu, no? De ser autèntic respecte a tu, ser solidari amb els teus amics i acceptar la diferència. Per tant, jo tenia aquesta idea, sabia que no podia ser un sketch d'una comèdia perquè dura 2 minuts, un sketch de comèdia, i això pot ser una història divertida, amb molta emoció en la història, però també es podia com enriquir i vaig pensar, aviam, és la història d'un nen, potser hi haurà nens que tindran ganes de llegir-lo i tan bon punt vaig començar em va encantar perquè vaig adonar-me que podia fer més del que havia fet fins aleshores a la televisió i aquest va ser el punt de partida. És a dir, mai no vaig pensar tampoc que 15 anys després estaria aquí parlant amb tu, però estic encantat de fer-ho. I això, és a dir, el fet d'haver fet sketches còmics t'havia ajudat perquè tu escrivies molts guions. I jo fa uns 30 anys que escric professionalment a programes de televisió, guions, coses de tota mena, efectivament. I com he fet aquests sketches, aquestes comèdies, em pensava que sabia alguna cosa del món de l'humor, dels personatges, perquè recreàvem uns personatges en directe, en viu, també diàleg, però el que no sabia massa era el concepte d'història i amb això m'havia de millorar, no? Sobretot si la història esdevé cada vegada més complexa. L'últim llibre, per exemple, és un llibre de misteri amb un argument i una trama bastant complexa. I això havia de millorar. Però, mira, escriure per la televisió o per llibres són coses diferents, però tot és escriptura creativa, no? I aleshores, bé, trobo que és vàlid per tot. I l'humor també havia de formar part dels llibres infantils. Sí, jo volia humor, perquè, mira, el que deia durant el discurs, l'educació i l'entreteniment, el que intento fer és, aviam, intento triar un tema que tingui un missatge important. Per exemple, el senyor Pufo, el Mr. Sting, és un missatge de respecte de com tractes als altres, però em sembla que cal emoció i humor, perquè d'alguna manera és... O sigui, tu prepares el caramel. És a dir, si només dones el missatge sense cap mena d'entreteniment, la majoria dels nens no els enganxaràs. Ara, si els dones una història divertida, aleshores poden aprendre alguna cosa, se'n poden endur alguna cosa, es quedaran allà gravat a la seva memòria. I personalment penso que se'ls quedarà gravat molt més, no? És a dir, que hi haurà més interacció amb la idea que si no hi hagués aquest humor i entreteniment, i això és el que intento fer. I intento esperonar, animar els nens a llegir. Mireu, a mi quan em reconeixen a Gran Bretanya hi ha gent que se m'acosta i em diuen gràcies per escriure aquests llibres, perquè són els únics llibres que el meu fill llegeix. I, per tant, doncs, ajudar a nanos a començar aquest viatge em sembla fantàstic i segur que acabaran llegint llibres molt millors que els meus, però si més no ha estat un punt de partida. I què tenia a veure la teva germana amb el teu primer llibre? Sí, la meva germana. Bé, la meva germana volia una germaneta i no un germanet. I, per tant, em disfressava, em vestia de nena, amb vestits de color lila, em posava unes sandàlies o una
bossa, una perruca, i em passejava per tot el carrer on vivíem, i de fet l'última vegada fa 3 o 4 anys, tot just. I jo era el nen del vestit. I, a més, jo vaig anar a una escola de nens, només de nens. No? No? Ostres, doncs jo sí, una escola només de nois. I ningú volia fer a les obres de teatre de l'escola el paper de noia, tret de jo. Jo sí, i per tant, jo feia de princesa, feia de reina, jo ho feia, jo era el noi del vestit, efectivament m'agradava, m'hi sentia còmode. I pensava que era una cosa prou divertida. I potser, aviam, no sé, no em molestava gens, m'estava bé i per tant vaig fer servir la meva pròpia experiència per al noi del vestit. I després la resta de la història és ficció, però d'alguna manera sí que hi posava el meu cor i la meva ànima. Però això ho fas normalment? És a dir, utilitzes detalls personals? Utilitzes, empres detalls personals per als teus llibres? Mira, al capdavall, quan recrees una cosa, si recrees, per exemple, el Londres victorià o la bèstia del Buckingham Palace o un creuer que va d'Amèrica a Londres, sempre, d'alguna manera, agafes coses, elements teus propis, no? Perquè estàs expressant una part de tu. I especialment en els personatges i els personatges infantils. I per tant, sí, hi ha coses personals. I quan jo era petit, jo era força grassonet i cada any havíem de fer com una cursa, no sé si ho feu aquí, ens obligaven a córrer com 5 quilòmetres, no? Aquí no? Bé, doncs a més sempre en ple hivern, plovia molt, a bots i a barrals. No heu de fer-ho vosaltres, això? Córrer 5 quilòmetres de la pluja a l'escola? Doncs bé, el que passa és que jo acabava corrent amb altres nanos grassonets com jo i acabàvem caminant, o sigui, corríem els primers 100 metres i després ens quedàvem sense haver i anàvem caminant. I quan arribàvem a la línia de meta, tots els altres nanos ja s'havien dutxat i ja s'havien canviat i esperaven a la línia de meta bàsicament per riure, i com ningú volia ser l'últim, el darrer de tots, doncs jo i els altres nanos grassonets corríem els últims 50 metres. Bé, era una cosa una mica humiliant, i això ho vaig posar en el meu llibre El nen milionari, perquè de vegades hi ha coses a la vida que, mira, que vols allò esborrar. La meva àvia va inspirar també el llibre de l'àvia gàngster. Sí, hi ha coses, no? Hi ha coses que et fan pensar en la teva pròpia infantesa, i d'aquesta manera pots veure el món que estàs creant a través de la mirada d'un infant i aportar aquell punt de vista. Per tant, sempre ajuda i sempre inspira també els personatges, les històries, la trama, tot plegat. Deixa'm preguntar-te sobre això. Com connectes amb els infants? No només recordant-te tu mateix com a nen, sinó què en penses d'ells? Perquè parlaves de Roald Dahl i que tenia molt de respecte pels infants i que compartia el sentit de l'humor amb ells. Jo voldria saber com et sents tu amb els infants, què tens en ment quan penses? Bé, els vull entretenir. Crec que no hi ha res millor que fer que un nen rigui. Jo intento fer riure molt al meu fill, tant com puc, tantes vegades com puc cada dia. I fem bajanades junts, tenim acudits privats divertits que ens fan riure molt a nosaltres. No sé, em vesteixo d'una manera o d'una altra, agafo el meu gos o el nostre gos i començo a fer veus. I això també és molt divertit, ens ho passem bé. I mira, quan aquest dematí o l'altre dia a Madrid he estat amb nens, la veritat és que quan sents els nens riure és una cosa meravellosa. Jo no sóc d'aquelles persones que diuen ho diu als nens. No, a mi m'encanten els nens, m'agraden a les escoles, m'agrada entretenir els nens, fer-los feliços. I és que la infantesa
infantesa és curta. El meu fill està a punt de complir els 11 anys, en farà 11 doncs, l'any vinent, i en no res tindrà 13, 15, 18... Per tant, aquests 12, 13 anys, que realment és un nen, s'acaben. I per tant, vull que hi hagi el màxim temps de qualitat i de felicitat possible, no? Mira, jo no crec que els hi donem prou... Crec que no els hi fem prou cas. És a dir, jo crec que tenen aspiracions. Tu a vegades, com a gran, vols veure una comèdia o vols veure una cosa... Doncs, escolteu, el llibre més apassionant que llegirà el llibre és el llibre que li semblarà prohibit, que millarà amb la linterna, no? Aquelles coses o que li fan por, o que hi ha coses que potser són una mica o totes aquelles coses que els obrin una porta, d'alguna manera, no? I hi ha molts llibres de nens que funcionen així. Roald Dahl diu, en un dels llibres, diu, això no és un llibre de bruixes, sinó que és un llibre de bruixes de debò, que maten els nens, no bruixes de mentida. És fosc això, i això és l'inici del llibre. I qui no vol llegir? Quin nen no vol llegir un llibre així? Caram, bruixes de debò, això fa por. Però també engresca molt. I Roald Dahl sempre feia proves, no? Aviam fins a quin punt podia anar, quan lluny podia anar. Molt sovint se't compara amb ell. Home, és un compliment i em sembla espantós per ell, tot i que ja fa 30 anys que va morir. Però no penso que els meus llibres siguin ni un 1% de bons que els seus. Ell sí que és un estàndard com a autor, per mi és la meva referència i aspiro a ser com ell. És com el teu heroi literari, no? Sempre t'emmiralles amb aquella persona i vas lluitant per semblar-t'hi. I sé que mai no tindré un llibre tan divertit o tan interessant com els Coldolla, per exemple, però ho puc intentar. I aquesta és la idea, no? Ell va, diguéssim, posar al nivell, la barra. I jo miro i remiro els seus llibres i no és que m'inspirin les seves idees, però sí que m'inspira la seva grandesa. I com t'has sentit? Això de compartir Quentin Blake, no? Doncs efectivament Quentin Blake va il·lustrar els llibres de Roald Dahl i els meus primers, i per tant, bé, de fet crec que ha estat un dels millors il·lustradors de tots els temps, sense dubte. Vam tenir grans converses i la feina que va fer Quentin Blake pels meus llibres és que va ser màgia pura. De fet, vaig plorar quan em va ensenyar la portada del noi del vestit, perquè no podia creure que la seva obra estava connectada d'alguna manera amb la meva. Em va semblar molt emocionant i ho va fer perquè li va agradar el llibre. Perquè rep centenars d'ofertes cada any, però ell, mira, el missatge el va interpel·lar i es va engrescar a fer la il·lustració, i per mi és un honor. Crec que ara té 91 anys i de fet encara il·lustra. Està muntant un museu de la il·lustració a Londres i és un tresor nacional absolut i una persona increïble. I també Tony Ross, un altre il·lustrador. Fins a quin punt les il·lustracions són importants per tu? Doncs mira, precisament Alicia al País de les Meravelles es pregunta, no? Quan llibre pot ser un llibre? Com bo pot ser un llibre, no? I tot depèn molt bé, molt de les il·lustracions. Jo si estic en una biblioteca, mira, fullejo el llibre, si la il·lustració m'agrada, doncs m'hi engresco o no, o sé per la il·lustració, si serà divertit o si farà por. Em sembla vital, em sembla donar importància vital, com més il·lustracions millors, en part perquè
perquè també sé que els nens els pot intimidar moltes pàgines de text, però amb dibuixos doncs sembla que és més divertit i que la cosa es fa més passadora, no? I com deia abans, jo intento arribar a aquells infants que no els agrada llegir, i una de les coses que pots fer és fer els llibres com més visuals, millors, perquè si no pensen doncs, que aquest llibre és massa difícil per mi. I fer un llibre sobre assassinats. Sí, estic fent un llibre sobre assassinats. Però, aviam, no vaig només a les escoles i dic, aviam, a qui li agrada llegir, Quan vaig anar a aquella escola a Glasgow o quan vaig pel país, jo sempre demano, podem anar al barri, diguéssim, més desafavorit, perquè, clar, anar això a l'escola privada, a famílies o escoles que tenen famílies que compren moltíssims llibres pels fills, no, cal anar, cal inspirar gent que normalment no compra llibres, i sabeu què? Doncs mira, potser de vegades no funciona, però si dintre de 5 o 10 anys algú em diu, mira, vas venir a la meva escola fa 5 o 10 anys i em vas inspirar per llegir o per escriure una cosa, doncs ja en tindria prou, em sentiria molt agraït. I al Regne Unit tenim el dia del llibre, els nens reben un llibre i poden comprar un llibre per un llibre, és pràcticament gratuït, i hi ha un munt d'autors cada any que contribueixen a aquesta campanya que fem, i per molts nens és el primer llibre de la seva propietat, és a dir, el llibre, doncs això, d'un llibre, no? A mi em va sorprendre quan ho vaig descobrir, perquè podríem pensar que això no passa, que tothom a casa té llibres, com a mínim un grapat. Doncs no, i per tant insisteixo, de totes aquestes maneres podem engrescar els nanos a llegir, i tot això em sembla fantàstic. És una responsabilitat, no? Mireu, quan vas a un restaurant i veus els nanos que amb l'iPhone i que estan allà amb la pantalla, és trist, i estan allà amb auriculars, no tenen cap mena d'interacció amb ningú. És com algú que fa de cangur, no un aparell que fa de cangur. Deixo el meu fill, que no m'emprenyi i que em deixi sopar tranquil. Però, escolta'm, és que són 20 minuts. Jo crec que hem d'anar molt en compte, hem de ser molt responsables com a pares, com a mestres, com a avis. Quina mena de nens i de nenes volem tenir en el futur, a qui volem encoratjar a la lectura, quin viatge volem per ells. Per això jo agraeixo tant al meu pare i a la meva mare que em llegissin quan era petit, perquè van animar molt la lectura. Si no, no estaria aquí ni seria un escriptor, sinó que ha sigut gràcies a això. Per tant, cal treballar per trobar el llibre adient per al nen, sobretot per aquell nen que no li agrada, que no vol llegir. Quan saps que tens una història nova que vols explicar? On comença? Amb un personatge? Amb un missatge? No, mai no comença amb un missatge. Comença amb la història. La història és engrescadora, és divertida, farà por. La història té una forma, té un principi, un ús, un desenllaç, començo a prendre notes, intento pensar títols. De vegades tinc una trama molt detallada i la comparteixo amb els editors. Després començo a escriure, perquè si escrius en una pàgina en blanc i no saps, no tens ni idea del que escriuràs, doncs això és molt dur. No, jo sempre penso molt abans, i moltes vegades la idea arriba quan vas a dormir, quan passeges el gos al parc, quan t'estàs fent una tassa de cafè, quan bades, una mica en definitiva, i penso, si tens una bona idea, n'has de prendre nota. I hi ha molt bones idees que de vegades queden en paper mullat, però d'altres no. I de vegades m'inspiren, no sé, una pel·lícula que he vist o una pel·lícula que m'obsessiona és El resplendor, The Shining, i pensava jo, n'hi ha una versió per nens? I pensava, de què va? Ve d'un nen que està atrapat en un hotel i és hivern i no pot sortir, i hi ha un membre de la família que els vol matar. I jo penso, aviam, quina podria ser una versió així més divertida,
amb una tieta espantosa, i no poden sortir i hi ha una tieta que vol matar. I bé, doncs, quan es va convertir en el llibre de la tia abominable, doncs evidentment la història era completament diferent, però diguéssim que el punt de partida era justament el resplendor, no? O alguna vegada un llibre de Stephen King, o no sé, la feina d'altres autors m'inspira. I no passa res mentre no ho copiïs i ho converteixis en una cosa teva pròpia. Per tant, no et quedes sense idees, eh? No, de fet, ja he escrit 41 llibres. Sé que és més quantitat que qualitat, però vaja. De vegades penso, no tindràs mai més idees noves, però sí que en tens. De vegades has de sortir, allunyar-te de coses que ja has treballat i que et cal una mica més d'imaginació, però està bé. Potser ara vull escriure un llibre en una època victoriana o en l'espai sideral. Els llibres van evolucionant i espero no repetir-me. I sembla que publicaràs un còmic? M'encanten les novel·les gràfiques i tot això d'engrescar els nens a llegir, jo crec que una cosa visual és fantàstica. I sí, ara faig un còmic sobre els animals que des del 1948 s'han enviat a l'espai. No sé si ho sabíeu, però primer es van enviar mosques i després ximpanzés, un gat, peix. En fi, és un llibre imaginari. Imagino que aquests animals segueixen vius i tenim una mena de guerra de les galàxies amb els animals que estan al bell mig de l'espai. Em sento molt orgullós d'aquest llibre, Astro-Chim, i espero que també engresqui aquest nano que vaig conèixer a Glasgow i que no vol llegir, perquè estic segur que no resistirà aquest llibre. Jo crec que el llibre li semblarà tan divertit que tindrà ganes de llegir-lo. Espero que tornis aviat. Però encara no he marxat, encara no me n'he anat. Encara no m'he anat, com m'ha imaginat, podré pensar tornar. Sí, però em sap greu, però és que hem d'acabar. Pots quedar més estona? Jo tinc moltes més preguntes. No. Vaja, que tinc més temps per gaudir d'aquesta ciutat meravellosa. Gràcies a tots per venir. Ha estat molt interessant també parlar amb la gent de biblioteques. Ha estat una vesprada molt interessant. Espero que per vosaltres també hagi sigut interessant. Per mi, sens dubte, com deia, ho ha estat. I espero que demà, a Sant Jordi, ens veiem pel carrer. I si ho feu, si ens trobem, sisplau, regaleu-me una rosa. Gràcies, moltes gràcies a tots.